Jazz Club a la xarxa, des de la nova Jazz Cava de Terrassa amb Susana Carmona. Us en parlàvem a l'inici, al sumari del Jazz Club d'avui, que Chet Baker era un dels protagonistes, però sobretot els protagonistes són aquells que avui dia són capaços de recrear aquest fantàstic món del trompetista nord-americà. I com us hem avançat, tenim a Antus perquè ens ho expliqui. Ell és protagonista al costat de Polo Medes, veu i trompeta respectivament, de recrear aquest món precisament d'aquí una estoneta a la nova Jazz Cava. Què tal, Antus, com estàs? Estic molt bé, encantat de saludar-vos. Nosaltres, bé, ja vam tenir ocasió de parlar amb tu, ara deu fer un parell d'alls amb motiu de la presentació de Kalidoscopi, també aquí a Terrassa, vol dir que ben trobat, i m'imagino que ultimant els darrers detalls per al que serà l'estrena a Terrassa d'aquest espectacle. Parlem-ne una mica. Què escoltarem? De què es tracta? Doncs aquesta nit escoltarem temes que es van fer famosos gràcies a una figura, a una gran estrella del jazz, que és, com deies tu, doncs, Chet Baker. Per tant, són temes que el Chet Baker va cantar amb la seva veu tan característica, va tocar amb la seva trompeta inconfonible i després també tocarem aquesta nit una de les seves composicions que hem de dir que no són molt conegudes. Per tant, tenim realment moltes ganes de posar-nos allí a l'escenari amb el públic i d'interpretar aquest món de Chet Baker. Un món, Antus, que no és pas senzill, perquè Chet Baker tenia una personalitat artística molt important. Com s'us acut el fet d'emular una figura, una icona del jazz com és Baker? Són molts els homenatges que es fan a les figures del jazz, figures com Ella Fitzgerald, Duke Ellington i molts altres. I és veritat també que es fan homenatges a Chet Baker, però no són tan numerosos com aquells dels artistes que deia abans. Jo personalment haig de dir que vaig descobrir Chet Baker a Dublín durant els meus estudis allà i vaig quedar completament captivat per la seva veu. Té una veu que no sabia en aquell moment classificar, fins i tot en el gènere, no entenia si era una veu de dona o d'home. Era una veu que sortia molt dels cànons i per tant em vaig enamorar realment de la seva veu. Per tant, realment, tenint en consideració totes aquestes característiques i la seva forma inconfonible d'improvisar, li vaig dir al Pol Omedes: Pol, hem de recrear aquest món que el Chet Baker ens va deixar ara fa ja 30 anys. I per tant, Pol Omedes és un gran apassionat de Chet Baker i per tant estava molt content d'aquesta proposta. Vam posar sobre la taula diferents temes que el Chet Baker va interpretar i els vam escollir, i així va començar una miqueta tot. No, vaig fer alguns arranjaments, el Pol Omedes va fer altres arranjaments i per tant vam posar tot sobre la taula, i avui compartim tot això també amb grans músics d'aquí, de casa nostra, de Catalunya, com per exemple el Manel Fortià, el contrabaix Néstor Jiménez al piano i Ramon Díaz a la bateria. Un quintet, vaja, que molts coneixem, per separat alguns, de fet algú, per exemple el Ramon Díaz i el Manel Fortià, si no vaig malament, també han treballat amb tu en d'altres projectes, com Kalidoscopi, vull dir que ja teniu un ensamblatge, però clar, afrontes un repertori que, com deies tu, heu seleccionat amb molt de carinyo i respecte, perquè m'imagino que no és fàcil fer una tria, perquè sobretot en Baker va interpretar molts temes diferents. No entenc que aquesta nit versareu només sobre la proposta vocal. Sí, és una combinació, quasi diria que és una simbiosi entre trompeta i veu, que és realment el que feia el Chet Baker. Chet Baker era un gran intèrpret, com dius tu. Tenia un timbre ben concret, ben peculiar, i sobretot era capaç de transmetre tot allò que tenia a dins a través de la improvisació, una improvisació que avui quan l'escoltem en els nostres discos o CDs
doncs reconeixem de seguida. Per tant, intentarem, com deia abans, reproposar tot això, evidentment, amb un toc de personalitat pròpia, com deia abans, amb els músics que vindran aquesta nit a la Nova Jazz Cava. Perquè fer aquesta visió mediterrània de Chet Baker és possible? No sé si és possible, però saps, el jazz és imprevisible, el jazz és improvisació, i per tant aquesta nit nosaltres no sabem què passarà. Nosaltres sabem que a 11:15 serem a l'escenari de la Nova Jazz Cava, pujarem allà dalt, farem el primer tema i després allà es barrejaran moltes coses. Molts dels oients que ens escolten saben que els músics de jazz es deixen influenciar molt per l'espai on es troben, pel públic, segurament. Per tant, qui ho sap, potser que surti també una miqueta de mediterranietat, un Chet Baker una miqueta més mediterrani. Doncs aquesta màgia, aquesta improvisació i sorpresa al mateix temps, haureu de viure-la en directe, com ens explica Antus, protagonista al costat de Polomedes, com a co-capitans d'aquesta recreació del fantàstic món de Chet Baker, que avui, aquest cap de setmana, tindrem ocasió d'escoltar en directe la Nova Jazz Cava. Estem expectant, Antus. I nosaltres també en tenim moltes ganes de compartir tot això amb el públic terrassenc. Doncs esperem que sigui un èxit i moltes gràcies de nou per atendre el Jazz Club avui. A vosaltres.